Gràcies, presidenta. En primer lloc, agrair al conseller Dalmau, al conseller Parlon, avui esta compareixença, també a la directora general de Protecció Civil, i molt especialment li vull agrair la presència al delegat del govern a les Terres de l'Ebre, Joan Castor Gonell. Saludo a l'alcaldessa Ulldecona, al president del Consell Comarcal del Montsià, també a la directora dels Serveis Territorials d'Interior i al cap de la regió policial i de més comandaments dels departaments de Presidència i Interior. Primer que res, evidentment, agrair tota la feina a tots els professionals, cossos operatius, voluntariat, la ciutadania dels pobles afectats, perquè jo crec que han tingut una actitud exemplar que ens ha ajudat. Al final, quan hi ha una emergència d'aquestes característiques en una comunitat, com ha sigut el cas, ens permet ensenyar el millor dels valors comunitaris i, per tant, jo crec que també és un dels aprenentatges i una de les satisfaccions que hem pogut percebre aquests dies post-emergència. Dit això, intentaré trobar el puntet en aquell equilibri entre, evidentment, al Montsià, sobretot, ha plogut com mai, i això no és culpa de cap govern i, per tant, en aquest sentit, empatia en la gestió de l'emergència, però, evidentment, trobar aquell puntet d'equilibri en la responsabilitat que tenim per a fiscalitzar l'actuació del govern i alhora també intentar aportar elements de millora que en la gestió d'una emergència, si no hi ha elements de millora, no és perquè l'emergència s'ha gestionat perfectament, sinó perquè segurament la diagnosi no es fa tot l'adequada que toca. Per tant, a mi el que em preocupa, bàsicament, és a partir d'avui què? No em preocupa tant el que ha passat fins ara. Perquè és evident que quan a un senyor o una senyora de la Ràpita se li inunda casa d'ells, ho perden tot, perden els vehicles i corren risc per la seva vida, i alhora saben que va ploure l'any passat, que pot tornar a ploure igual d'aquí 15 dies, o que molt probablement, vista la recurrència, tornarà a ploure de manera molt similar els propers 12 mesos, jo crec que aquí és quan totes les administracions públiques, totes, també el govern del nostre país, evidentment han de tomar aquesta responsabilitat de que aquest senyor o aquesta senyora se'l sentin al costat i puguen implementar mesures preventives per a que el proper episodi, insistixo, que tornarà a passar, no patisquen els mateixos riscos. Dit això, gestió del dia de l'emergència. Hi ha cosetes, evidentment, sobretot temes com les alertes, aquí, consellera Parlon, alertes dels mòbils, les alerts. Jo només algun dubte en quant a criteris, que no em queda clar. Quan rebem alertes, per exemple, el diumenge, una alerta és una invasió de la teva intimitat, perquè al final t'arriba al mòbil personal. El diumenge, per exemple, una alerta que es mantenen les pluges. I és veritat, i no acostar-se, ja són inundables i demés, però no interpreto que sigui una indicació immediata per a fer o no fer per part de la població, o l'alerta que rebem també el diumenge a les 9:15, de que es prorroga durant el dia de demà la suspensió de classes i de serveis d'atenció domiciliària i demés, que sembla més una informació que no tant una indicació per a la població, simplement com a element de reflexió. A més, on s'implementen una sèrie de restriccions quan el mapa de riscos de l'INUNCAT per al dia següent a la Terra Alta i a la Ribera d'Ebre era verd. I, per tant, en un mapa de riscos de protecció civil en verd, sense cap tipus de risc, se prohibeix o se suspenen les classes i l'atenció a la gent gran. Simplement per veure si ens pot aportar informació de per què se prenen aquest tipus de mesures que semblen, com a mínim, poc coherents en algun sentit. Després, és veritat que com a govern, durant els dies posteriors a l'emergència, de moment estan reaccionant bé. Insistixo, verem què passa. A mi el que em preocupa és si s'acaben implementant les coses, és a dir, la meitat de coses que diuen que faran.
Ho dic així, és a dir, fa unes setmanes, fa uns mesos, va hi haver uns incendis importants al Baix Ebre. El govern va anunciar una sèrie de mesures que no se n'ha implementat ni una. I això és una prova del cotó que a mi em preocupa. Per tant, han anunciat moltes coses, des de centre d'emergències, primer a les Terres de l'Ebre en temes d'aiguats, que després no són a les Terres de l'Ebre. Avui la consellera l'altre dia van anunciar 2 centres logístics, avui no se'm queda clar si és un o és 2. És a dir, per tant, em preocupa, insistixo, no ho qüestiono perquè no tinc elements per a qüestionar-ho, però sí que és cert que avui estem vivint una recurrència i una intensitat que fa que el que era excepcional, sobretot al Montsià, passa a ser habitual. I per tant, i aquí sí que demano, i jo crec que tot el que s'anuncia per part del govern, insistixo, va en la bona direcció des del nostre punt de vista, però hem de passar la prova del cotó si realment s'acaba implementant. És a dir, ens calen solucions estructurals que fins ara ni este govern ni cap anteriorment, perquè és cert que la Dana de València fa un any i no faré cap tipus d'analogia perquè seria tremendament injust comparar, sobretot, actuacions d'un govern davant de la responsabilitat que va haver al País Valencià, però és cert que la Dana de València fa un any és un punt d'inflexió claríssim que ens ensenya les dents. Avui no hem de lamentar víctimes mortals a l'Ebre, però tots sabem que el risc ha sigut... Hem fregat la línia. Per tant, ens calen solucions estructurals. El conseller apuntava una sèrie de mesures, sé que aniré desordenat, però és molt complicat seguir l'ordre, una sèrie de mesures d'ajuts, és a dir, ens cal, per una part, la gent que ho ha perdut pràcticament tot, ciutadania o alguna activitat econòmica, o els pagesos que no poden ni accedir a les seues finques, necessiten ajuts ràpids. Jo recordo el 2021, l'alcalde d'Alcanar, Joan Roig, el conseller Marlaska, el 21, que estava pendent de rebre els ajuts dels aiguats del 2018, i al ministre li deia, ministre, hem de canviar el sistema perquè no podem rebre els ajuts després ja del segon aiguat. I el ministre li deia, no patisca, alcalde, que ho mirarem. El 2021, el 2025 estem igual. Els ajuts d'estat no poden no poden cobrir només el 50% quan hi ha aquesta recurrència, perquè un alcalde que li ha desaparegut tota la xarxa de camins rurals, ja m'explicaràs com ho pots resoldre sense comprometre de manera absolutament límit les finances municipals. Per tant, i aquí el govern de la Generalitat ha d'estar al costat. El conseller, si sóc capaç de trobar-ho, el conseller parlava de, dimarts que ve, una sèrie d'acords per tal de fer arribar ajuts als ajuntaments de manera més ràpida. Jo ho celebro en el tema de bestretes. Crec que és imprescindible. Hem de reaccionar rapidíssimament, no només als ajuntaments, insistixo, també per a pagesos, també per a particulars, també per a empreses que estiguin afectades per aquests fenòmens, quan hi ha aquesta recurrència. No em queda clar si seran ajuts al 100%, no em queda clar si resoldrem un factor limitant hasta ara per als ajuntaments, i els alcaldes i alcaldesses ho saben, que era fins ara només ajudàvem a la reposició dels danys ocasionats, sobretot a camins rurals. Ara veiem que és imprescindible no només ajudar a la reposició, a deixar el camí com estava abans de l'aiguat, sinó que hem d'ajudar a la millora d'aquell camí perquè per al proper aiguat no torni a patir els mateixos desperfectes d'aquest aiguat. No sé si això també ho tindran en compte, jo sí que us ho demano que ho tinguin en compte. No pot ser que siguin només ajuts d'urgència i emergència, perquè saben perfectament els criteris dels interventors a l'hora de poder actuar en aquest sentit. Per tant, han de ser ajuts automàtics als ajuntaments per defecte davant d'un episodi d'aquestes característiques. I tampoc m'hi queda clar quan compro absolutament, és a dir, quan diuen hem d'ampliar el perímetre i actuar independentment de qui sigui la competència. Compro, l'altra cosa és com fem això, actuar quan no és de la nostra competència. Per tant, insistixo, absolutament complicitat absoluta per part del grup parlamentari d'Esquerra Republicana per implementar aquestes millores que ens puguin ajudar de manera més efectiva a la nostra gent
I simplement permetem posar en qüestió si totes les coses que estan anunciant seran capaços de fer-les. Sí, gràcies, presidenta, i gràcies per les respostes dels consellers. Al final, a Catalunya tenim un sistema d'emergències i uns cossos operatius que són un autèntic luxe de país i, per tant, per la gent que hi creiem que els ciutadans més vulnerables davant de circumstàncies adverses també s'han de sentir protegits, és un orgull de país disposar d'aquest sistema d'emergències. Per tant, dit això, fugiré de proclames, de hits d'estiu a nivell de país. És a dir, que si el president si estava a la Cabra de Legión, m'és igual, perquè crec que honestament no ha influït en la gestió de l'emergència, i més, ha estat delegat de govern, han estat consellers, per tant, el dia de l'emergència jo crec que no és problema, podem afinar, consellera, podem afinar coses, però no és el problema. El dia després, tampoc, perquè s'ha fet moderadament bé, s'ha fet millor que en la gestió dels incendis, també ho dic honestament. Per tant, ara el que caldrà seran solucions estructurals. Insistixo, i aquí m'agradaria posar la banya en les solucions estructurals, perquè és evident que tornarem a tindre episodis al Montsià en característiques molt similars, perquè al final, s'ha comentat, tenim una temperatura del mar que ha pujat, per tant, en vent de mar cap a terra, evaporació, i tenim la serra del Montsià molt propera al mar i paral·lela, i la serra de Godall al darrere, i per tant, l'aire humit allò no ho supera, condensa i mos cau en barrancs curts que en no res estan a nuclis poblats. Per tant, això tornarà a passar. I jo insistixo i poso a disposició, evidentment, a tot, no només el grup parlamentari d'Esquerra Republicana, sinó a tots els alcaldes, alcaldesses i tot allí on podem aportar i podem contribuir a les solucions. Perquè el que sí que crec que és una responsabilitat compartida, però bàsicament també del govern, és que quan torni a passar tinguem riscos molt minimitzats i que les repercussions sobretot sobre la seguretat de les persones les haguessin pogut reduir de manera important. Per tant, hi ha aspectes, el pla director de l'ACA és insuficient, és a dir, ens posem a disposició del govern per ajudar a que sigui un pla director més ambiciós, amb més actuacions, 37 milions i mig d'euros en 25 actuacions a 12 municipis. Fantàstic, evidentment, però és insuficient. Per tant, hem d'ajudar a que hi poso un parell d'exemples que em permeten exemplificar el repte que tenim en aquella zona del país, perquè també aprofito, no vull parlar de l'Ebre a nivell ni folclòric ni paternalista, és a dir, el que està passant és un risc per a la vida de les persones de Catalunya, de catalans i catalans que vivim a l'Ebre, catalans i catalanes que vivim a l'Ebre, i això és important. I jo aquí vull insistir això. Per exemple, el barranc del Llop, el Canà Platja, l'urbanització de l'Estona, tens una vintena d'habitatges, tens gent vivint al mig del barranc. Hem d'ajudar a aquella gent a que puguen sortir, no viure allà, i puguen viure a zones segures. Perquè al final, la persona que es va comprar un habitatge legal al mig d'un barranc no és responsabilitat del particular. Per tant, els hem d'ajudar a sortir d'allí i sortir d'allí en condicions econòmiques que no els suposen col·lisionar, és a dir, que hagin ells de sofrir els aspectes financers de que se'ls faci una expropiació excessivament econòmica. Per tant, els hem d'ajudar. O el barranc del Solito la Ràpita, conseller, n'hem parlat, del pont del carrer Sant Josep, però clar, és que el que hem vist aquests dies, com baixar el barranc del Solito, hem d'ajudar a que aquell barranc acabi al mar de la manera més directa possible i, per tant, aquí calen solucions molt ambicioses. I jo acabo, tal com començava, el punt més feble és la prova del cotó, el plantejament que fan que el complisquen. És a dir, el conseller Paneque, novembre del 24, 20 milions d'euros per impulsar el Pla de Protecció Civil actualitzat i homologat a tots els municipis.
no s'ha fet res un any després. Ajuts als incendis, no s'ha fet res. Ajuts de gestió forestal imprescindible per els més reduïts financerament que mai. Per tant, emplaço el govern i ens tindran al costat per resoldre de manera estructural, que és el que cal, els riscos per a aquesta part del nostre país. Per tant, i en aquest sentit, acabo posant-nos a disposició del govern per avançar en aquest aspecte.